Així seguim als estudis centrals de TVA a la ciutat d'Alcoi en aquesta primera edició de Clareràs postelectoral després de les eleccions municipals del 26 de maig. Ja hem abordat quina és la situació, el context general que s'ha donat a les nostres comarques en continuïtat per a les corporacions municipals que han governat durant la darrera legislatura a la majoria de poblacions, algunes inclús amb majoria absoluta, i ens hem quedat analitzant què és el que ha ocorregut a la ciutat d'Alcoi perquè el PSOE ja ha augmentat considerablement el seu nombre de votants i perquè s'ha ja disgregat en cert mode l'espectre electoral al plenari. 7 formacions són les que composaran la corporació municipal alcoiana en aquesta legislatura que comença el proper 15 de juny, entre elles una formació d'ultradreta, Vox. Lluís Pedró, no sé què és el que... com valores l'entrada d'aquesta formació que, per experiència pròpia, han estat així els estudis de TVA contant-nos el seu programa electoral, i no era un programa electoral específic per a la ciutat d'Alcoi, era el programa electoral general. És inèrcia l'entrada de Vox? És fuga de vots d'altres formacions? A què s'atribueix aquesta entrada? Bueno, jo crec que és una conseqüència de... la gent descontenta, no? En totes les eleccions jo crec que n'hi ha un grup de gent descontenta que opta per aquella o l'aquell rompit com a més novedosa. En els anteriors podíem parlar de Podemos o de Ciudadanos. La presència de Vox en les eleccions autonòmiques d'Andalusia va ser una autèntica sorpresa, la seva irrupció, i crec que han aprofitat aquest tiró i han anat, jo crec, contrarrellonge, i possiblement el fet d'aquest programa que dius, que era un programa més genèric i no específic de la ciutat d'Alcoi, és conseqüència precisament d'això, d'aprofitar aquest tiró, la presència i bueno, constant en els mitjans de comunicació com a sorpresa, no?, d'una nova formació. En Alcoi, pues, evidentment, jo crec que ha aconseguit captar aquests descontents, aquesta gent que a lo millor pues, pensa que un partit d'ultradereta pot canviar les coses, i bueno, més enllà de l'anècdota, jo crec que la seva presència o el seu pes dins de la corporació va ser testimonial en un únic consejal, i conforme s'ha quedat la corporació municipal per als pròxims 4 anys, doncs, bueno, evidentment tindrem la presència d'un consejal o un edil de Vox, però bueno, pense que pot decidir molt poc o pràcticament res, no? Aquesta formació es presentava a dues de les localitats de l'interior de la província d'Alacant. La ciutat d'Alcoi era una d'elles. Una d'elles han aconseguit representació, aquesta formació. L'altra era Ibi, on finalment no n'han aconseguit. Nacho, utilitat d'aquest regidor en el plenari, testimonial, com dèiem, sense pràcticament un programa específic per a la ciutat d'Alcoi, quin futur li atribuïssis en aquesta legislatura, inclús més que l'abans? És una incògnita, perquè tampoc personalment conec el candidat. No sé si és una persona amb grans capacitats, suposo que sí, en la gestió, i gran coneixedor d'Alcoi i els seus problemes. Ells se'ls ha donat l'opció, evidentment, i respectar a la gent que els ha votat, que és important. La qüestió de Vox és que és, com deia Lluís, un fenomen nacional, però que en un context local i en un context també nacional en l'estat espanyol jo el veig difícil, perquè en altres països temes com la immigració han sigut molt importants, i així és un tema que realment és preocupant i a la gent li preocupa, però no és una qüestió vital, no? I ja en els mesos des d'Andalusia fins a en els mesos que han passat, Vox ja ha anat baixant un poquet el pistó, per dir-ho d'alguna manera, i han anat suavitzant-se un poc, perquè alguna de les coses que diuen realment, com dèiem abans, la gent pues, a aquestes altures un poc de la vida i de la maduresa democràtica, temes com el toreig, temes com la qüestió de gènere, ja són coses molt superades i la gent ho té clar, no? Baixant un poc el pistó en aquests temes que eren els més cridanes i que més podien fer eixir de l'armari en tot el respecte a la gent que realment és de dreta a dreta, conservadora autèntica, rebaixar aquest nivell va provocar un descontent en aquesta gent que és un poc més radical, en el bon sentit de la paraula, i acabarà confluint més en el PP. Jo suposo que la gent
de Vox, si es baixa un poc el piston i si les reclamacions tan cridaneres, anirà anant al PP en l'àmbit general. I en el cas del COI passarà el mateix que a la resta de partits en la oposició, que no tenen capacitat més que per fer una oposició crítica dura, i això en la gestió que està fent el PSOE és fàcilment tapable, per dir-ho d'alguna manera. No? Jo no li veig massa recorregut testimonial i que pugui col·laborar en la crítica, esperem que constructiva, perquè realment s'aborden els problemes importants, no es pergam en coses més banals o més xicotetes. Col·laboració, falta també veure el perfil del regidor, les línies de Vox que vinguen de Madrid o que puguen tindre també una independència per a fer política local, municipalista, i no ocupar-se dels bous i d'aquestes coses, i veure com tota l'oposició, si és capaç d'unir-se, no ideològicament, sinó fer una posició constructiva, que és el que necessitem totes les persones en tots els pobles del món i per al que també els han votat. No val això de com no ha guanyat, ara en queda així 4 anys sense fer res, perquè això passarà, que d'ací 4 anys tornarà a Sant Pedro, que és un poc el que ha passat ara, en la posició que ha estat d'estos 4 anys, sense fer pràcticament res, canviant de candidats. Els que van votar a cada un dels partits de l'oposició no reconeixen a les persones que van votar fa 4 anys, pràcticament no estan, s'han dividit, un poc el que han comentat els companys, i en definitiva no li veig massa recorregut, però bueno, haurem d'esperar i donar-los l'oportunitat, perquè més de 1.500 persones, si no m'equivoque, els han donat suport, i són 1.500 persones que viuen així entre nosaltres, i són com nosaltres, igual. Això és el que ha ocorregut a la ciutat d'Alcoi, que hem analitzat així. Vos pareix que entrem també en un poquet què és el que ha passat en la resta de, especialment les principals localitats de l'Alcoi del Comtat i la Foia de Castellà. Parlàvem a Ibi, Rafa Serralta, amb el Partit Popular, reedita la seva victòria electoral, a més amb majoria absoluta, cosa que tampoc pareix que estiguera molt, molt prevista, tot i que, ja ho hem dit, els alcaldes han reeditat, gràcies a la seva gestió i a la inèrcia d'aquesta gestió, resultats electorals, en la major part dels casos inclús millorant els resultats. Ha ocorregut, per exemple, també a Castalla, Ciutadans ha millorat el seu nombre de votants, amb el PSPB a Cocentaina, amb el PSPB a Onil, especialment amb una victòria completament aplastant, i en el cas també de Muro, on l'anterior legislatura va guanyar el Partit Popular, en aquesta ocasió, en quant a nombre de vots, ha tornat a guanyar Compromís, de nou. El que no sabem és el que ocorrerà després d'una legislatura que en el cas de Muro ha sigut més bé estranya, amb canvi d'alcaldia a meitat. Però, per exemple, en el cas d'Ibi, pràcticament és el mateix. Inèrcia positiva de l'alcaldia, majoria absoluta i molts menys problemes per a governar, en aquest cas per a Rafa Serralta. Però què passa a Ibi, que és pràcticament l'únic baluart que li queda de les grans localitats de les nostres comarques al Partit Popular, Miguel? Jo crec que el cas d'Ibi és l'exemple més clar de que s'ha votat a la persona. Vull dir, Rafa Serralta no hi ha que oblidar com va entrar en l'Ajuntament. Vull dir, va ser quan l'Ajuntament d'Ibi, la corporació, en aquell moment estava Maite, estava al front de la corporació, era un escàndol darrere d'un altre. Vull dir, l'Ajuntament estava en els juzgats per 3.000 històries, tots els dies hi ha la premsa, tots els dies hi ha un escàndol i bueno, allò era una situació absolutament insostenible. En aquest moment va prendre les rendes del partit va ser Rafa Serralta i ha fet una gestió que ha sabut valorar molt bé el poble, entre altres coses perquè els escàndols han desaparegut per complet, que això diguem que era l'objectiu absolutament principal de la seva gestió, almenys a l'inici. Ibi ha deixat de ser en els mitjans de comunicació per coses absolutament desagradables i després va fer una gestió molt, molt personal, molt propera al ciutadà, fugint un poc de lo que és les normes del partit, fent una cosa molt, molt personal. I tot això ho ha sabut, evidentment ho ha sabut valorar l'electorat, que bueno, li ha donat una majoria impressionant. També l'aposta que s'havia fet per part de Nicolás Martínez, que bueno, va deixar el partit que ell va fundar per a passar-se de Ciudadanos, pensant el mateix partit Ciudadanos, que anava a ser una aposta molt important i que anava a fer-li sombra a Rafael Serralta, no ha resultat perquè ha tret els mateixos concejals que tenia en l'anterior partit independent, i
I, bueno, i també s'ha produït ahir una fragmentació dels partits d'esquerra, igual que ha passat en Alcoi, i tot això ha donat pues això, com a resultat que Rafa Serralta hagi sortit guanyador d'una forma absolutament incontestable, però insistir, sobretot, jo crec que ahir el que s'ha valorat és la seva gestió personal. No? Després també tenim el cas de Leonil, on Humiguill, pues, també evidentment la ciutadania ha sabut valorar la seva gestió en el poble, també bueno, em sembla que ha sanejat totalment les arques municipals, que era la principal lluita que tenien en l'Ajuntament, un ajuntament absolutament, es pot dir, en bancarrota, vull dir, estava endeutat fins a les celles, això ho ha sabut fer, i a més combinant, pues, bueno, pues, portant polítiques culturals, en fi, fent projectes interessants per a la localitat. I bueno, més enllà d'això, pues, bueno, també tenim el cas de Ciudadanos en Castalla, que arriba a revalidar la seva majoria, inclús ampliant-la. Veurem si opta per governar en solitari, si pot governar en solitari o torna a pactar en la que ha sigut, pues, bueno, on s'ha apoyat al llarg de tots aquests últims anys. Han fet un tàndem pràcticament al mateix nivell, ell i Maite Gimeno. I després, bueno, ja passant a la zona del comtat, bueno, destaca el cas de Cocentaina, com diem en el nostre diari, el bastió socialista, no oblidem que allí està governant el PSOE des de les primeres eleccions democràtiques, i bueno, n'hi ha ben dubtes de veure com havia resultat l'aposta de l'alcaldessa, la nova alcaldessa, i bueno, la veritat és que ha tret millors resultats que en la legislatura passada. Bueno, ha tret sembla que un consejal més. Anem a veure, la legislatura passava a governar en solitari, em sembla que aquesta vegada també apostaran per el mateix. I bueno, i el cas, diguem, un poc més complicat és el de Muro. Ahir n'hi ha sigut una legislatura molt, molt estranya, el fet de que repartiren l'alcaldia no és habitual, evidentment. Primer va governar Esquerra Unida, després va governar Compromís, van acabar fatal, evidentment una ruptura absoluta. Amenaces de moció de censura, exactament, que finalment no es va durar a terme. I, bueno, i eixe pols, evidentment, l'ha guanyat Compromís, no? Perquè ha sigut el partit que ha tret més vots. Ara falta veure, evidentment, és molt complicat que tornen a pactar en Esquerra Unida. Tenen la possibilitat dels socialistes, que tampoc es portaven, diguem, últimament massa bé, però bueno, jo em sembla que estan obligats a arribar a algun tipus d'acord. Ja veurem en els pròxims dies i si tenen de dubtes. Lluís. Bueno, efectivament, com venien comentant, els alcaldes o els governs en la majoria de municipis han sabut rentabilitzar aquesta gestió que han fet, el qual els avala i van per un bon camí. Crec que en la majoria de casos s'ha donat aquesta circumstància. També és de veres que comentem moltes voltes que el poder desgasta, no? Que crea descontents. En aquest cas... Sí? Sí? Està vist que almenys en aquestes circumstàncies la majoria de llocs han sabut rentabilitzar aquest poder i aquesta gestió, conforme ha dit Miguel, O'Neill, Castalla, Ibi. Jo crec que l'aposta de Rafael Serralta ha portat tranquil·litat a un municipi que estava en constant ebullició per els temes de mala gestió, inclús de temes complicats en els jutjats i demés. Després, pues, bueno, Cocentaina, jo crec que ahir sí que han tingut, al contrari d'Alcoi, no?, que parlaven d'una oposició tranquil·la, jo crec que Mireia ha tingut una oposició forta i constant, Compromís, el col·lectiu, en el PP, jo crec que han estat buscant els temes per a desgastar aquest govern i evidentment no ho han aconseguit. I es confirma, com deia Miguel, que Cocentaina és un bastió socialista, a part d'Alqueria d'Asnar, on Jaume Pasqual torna a estar com a alcalde i diu que és l'última. Bueno, anem a creure seu. També pareixia l'última. Sí, jo crec que en l'anterior també va dir que ja era l'última, però bueno, jo crec que la figura d'un alcalde, a més en municipis tan xicotets, en eixe poder o en eixa personalitat, moltes voltes arrastra, no?
i s'aprofita. I en aquest cas el PSOE jo crec que fa bé aprofitant i mantenint a Jaume Pascual com a candidat. En Muro, doncs, bueno, jo crec que és el lloc on s'ha quedat la cosa més atractiva de cara als periodistes, a veure què passa, no? Els periodistes i a la gent també, no? Eixa legislatura anterior prou complicar entre Esquerra Unida i Compromís, com hem dit, i doncs, bueno, veurem ara, però bueno, jo crec que només té, si Compromís vol continuar governant o vol governar de nou, no té més que pactar en el PSOE, encara que també té les seues diferències, o ha tingut les seues diferències, però bueno, és el camí més lògic per donar continuïtat a això. No hem parlat de Banyeres, un altre municipi on la irrupció en les anteriors de Compromís, per primera vegada va governar allí, i ha referendat ixa gestió, vamos, espectacular, també en majoria absoluta, un resultat per Josep Sempere magnífics, el qual també pues, li dona una legislatura 4 anys de tranquil·litat i per a poder desenrotllar, m'imagino, projectes que en aquests primers 4 anys s'han quedat en el tintero. Hi ha diferents apostes que s'han fet per les formacions polítiques, cas per exemple del canvi de candidat a Muro, ja que n'inserta per Vicent Molina, que tal volta li ha donat un xicotet d'empellonet, l'aposta de continuar amb Mireia Estepa, una de les alcaldes més joves que hi havia a aquestes comarques, Nacho, aquests fets han influït definitivament en els resultats? Sí, en aquests casos mai se saben, no? A posteriori és més fàcil analitzar-ho, però clar, el nivell d'enquistament i de problemes que hi havia, com comentaven els companys en Muro, era evident. Compromís estava molt molest perquè van deixar governar Esquerra Unida els primers 2 anys més o menys en llibertat, i després quan van accedir d'ells no es va reproduir el carinyo, no? I ahir va haver un enfrontament que en localitats tan xicotetes pues, transcendís, no? Pràcticament era el personal. Canviar de candidat, suposo que en Jacqueline no parla tan ella, però no sé si li haurà sentat molt bé, però evidentment ha tingut el seu efecte. A més, una persona molt coneguda, Vicent Molina, que és músic, que ha estat estos últims anys també en conselleria, en Rafa Climent, fent una feina també de gestió a un nivell en el que, ostres, pues no és mateix gestionar per a una localitat de 10-12.000 habitants que per a la Comunitat Valenciana, no? Jo crec que sí que ha sigut fonamental. El que sí que volia comentar, fent un poc el repàs que han fet els meus companys, és que en Ibi a Serralta no el trauen ni els enfarinats, no? Això és evident, no? Perquè jo recordo una anècdota, no hem vingut així a parlar dels nostres llibres, però jo recordo que vaig entrevistar a Serralta, jo crec, tu que eres de la zona, jo crec que hi va entrar mesos abans de les eleccions, no? Hi va entrar aproximadament a meitat de legislatura, bueno, o passada la segona. Sí, sí, jo crec que era passada. Jo li vaig fer una entrevista. El que no sabia si anava a ser candidat o no. Jo recordo una entrevista en el saló de plens allí en el micro, preguntant-li què tal, i l'home estava realment apurat, dient que estava esperant, per favor, que arribaran les eleccions per anar-se'n a sa casa, no? I estava realment atemorit, no? La transformació que ell, en la seva gestió, com ha dit molt bé Miguel, no fent cas, sinó seguint la seva línia, la seva trajectòria, la seva planificació, independentment dels partits, tal, això li ha anat molt bé. La proximitat és fonamental per als alcaldes, en la gent, és una persona pròxima, que coneix a tot el món. Després el tema industrial, és que això és un exemple per a fer 200 tesis doctorals. Cada volta que baixem a Alacant jo veig una indústria nova, o l'espai que han habilitat per als camions, no sé, realment és un exemple, i la gent al final vol faena i tranquil·litat. I això ha passat en Ibi, no tenien massa faena i no tenien tranquil·litat per als escàndols, i ha canviat aquesta situació. Serralta estarà el temps que vulgui. I Cocentaina també, parlant dels detalls que comentaves d'aquestes últimes setmanes, Cocentaina també ha sigut un cas per analitzar, perquè l'última setmana sí que han tingut algun enfrontament tota l'oposició per un tema d'un debat, que, bueno, que queda un poc en anècdota, però que aquestes coses, els que ens agrada analitzar un poc el tema electoral, són les que planten les orelles i dius, a veure si cau un alcalde o una alcaldessa per una, entre cometes, xorrada, en tots els respectes, al que va a passar, no? I no. Això demostra, altra volta, que la gestió durant quatre anys, la proximitat de l'alcaldessa, els projectes, la fira, com estan desenvolupant-la i com està creixent d'una manera sostenible, el tema de les instal·lacions esportives, tota la infraestructura de l'urbanisme de Cocentaina, la feina que hi ha, el suport a les indústries, al final la gent això ho veu a 4-8 anys vista. El cas de Banyeres és exactament
idèntic, funciona molt bé l'economia, no s'ho podem imaginar, la indústria que hi ha en Banyeres, que és un motor brutal de tota la Comunitat Valenciana, té una persona molt pròxima, amb molta escolta activa, que es para parlant amb la gent, que es escolta i tracta de posar solucions, i el mateix que passa en Xixona, que també la podem considerar un poc de sí, la comarca, no? Que també és una alcaldessa molt pròxima, que tampoc volia ser alcaldessa i ara té una responsabilitat, la dona que patix pels problemes del poble i que està intentant desestacionalitzar el sector del Torró, portant una empresa per a fer plaques solars, que serà la més gran d'Espanya. Són projectes molt interessants i que la gent, el boca a boca, en el mercat o en el casino o en el futbol, igual, sí que arriba. I això ha sigut fonamental en tots aquests pobles. I això és una mecànica electoral, la de les localitats principals de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla, amb partits, amb llistes, amb números ordenats i en el qual es coneix quina persona va ostentar càrrec en la següent legislatura en funció del nombre de regidors que hagi obtingut cada formació, però als pobles xicotets de les nostres comarques, que n'hi ha molts, funciona d'altra forma diferent, llistes obertes, es vota la persona, en aquest cas moltes majories absolutes. M'agradaria, no sé, posar en valor o en equilibri quin és el funcionament d'unes localitats i altres electoralment en funció de quina localitat parlem, Miguel, i per a que la gent ho entenga, què és el que ocorre en les localitats menudes. Sí, bueno, si parlàvem de que en els pobles grans es vota la persona, doncs imagineu-se, en els xicotets, no? Evidentment. Però en llistes obertes, que és una cosa que es demana des de diferents sectors. És ahí on es veu, evidentment, la gent per qui aposta, vull dir, allí les sigles pràcticament no es miren, no aprofiten per res, ahí sí que es valora la persona, són llistes obertes, cada un va votar a fer la creueta en el candidat que considera que és més, que pot fer més per al seu poble, i per això té molt de mèrit qüestions com les que, bueno, contàvem estos dies, dels dos alcaldes més antics de la província. El d'Almudaina s'ha convertit ara en el més antic, en el més veterano de tota Espanya, i bueno, això són coses de valorar, vull dir, una gestió, encara que són pobles xicotets, n'hi ha que posar en valor molt el temps que perds. També no, que la sigui més difícil encara. Ahir no guanyes diners, estàs per vocació absoluta al teu poble, t'has d'estar en contacte permanent, tot és el problema més xicotet i més tonto que puga aparèixer, tens la persona davant de ta casa contant-te-lo i tu t'has d'estar ahir per atendre-lo, intentant resoldre. És una vocació absoluta, no? Vocació absoluta, i per això dic que té molt de mèrit, sobretot el que ha fet l'alcalde d'Almudaina, que bueno, ha estat ahí des de l'any 72, enguany farà 50 anys al front de l'alcaldia, i bueno, i el cas de Jaume Pasqual també. El que passa que Jaume Pasqual ja no és exactament la figura d'alcalde de poble, perquè és una persona que, bueno, ha ocupat un munt de càrrecs, vull dir, ha sigut diputat provincial molt temps, ha sigut secretari comarcal del partit, i diguem que ja no és un alcalde a l'ús, però sí quan està allí en el seu poble, perquè igualment ha d'atendre a tots els veïns els seus problemes, i en el seu cas ha fet valdre molt bé, doncs, bueno, els càrrecs que ha tingut fora de lo que és el ser alcalde, per aportar, bueno, inversions molt importants al municipi. Bueno, ahí tenim la piscina climatitzada més important d'Espanya, segons diu ell. Bueno, el trinquet que pega un esclafit, i bueno, i també després una gestió en temes econòmics importants, no sols per al poble, sinó també per a la comarca, perquè no oblidem que en la seva primera legislatura, que va ser la primera legislatura democràtica, bueno, pues, tenia 20 i tants anys, pues, va tindre que patir allí dos gotes fredes, es veu que van arrasar el poble, va tindre que patir el tancament de la papelera, que ahí treballaven més de 500 persones, és a dir, tot el poble i part de la contorna, i això ho ha sigut revertir. Bueno, s'ho ha reobert l'empresa, ja no és el mateix que era antes, però bueno, sí que té una importància en llocs de feina i sobretot a nivell simbòlic, era l'alma, l'ànima de l'alqueria, i la papelera ha continuat funcionant, i bueno, ja ho dic, són alcaldes que les voltes que es presentaren es acabaria votant-los al poble, i això té molt de mèrit. Lluís, sí, completament d'acord.
xicotets municipis que en el comtat especialment en tenim uns quants, a més d'una població inclús inferior a 200 habitants n'hi ha uns quants, és la figura del personatge, la persona, el que jo crec que vota la gent, que és aixina, no? I el que decideix més que els programes o els projectes, i bueno, el fet de que es produeixin casos com el de Jaume Pasqual, el de l'alcalde d'Almudaina i altres que ja porten una trajectòria àmplia, doncs és conseqüència d'això. Una anècdota que parlava en un d'ells també, el de Benifallim, crec que ja porta alguna que altra legislatura, i l'home em feia un acudit, no? Dia, bueno, jo és que plenos no, en tenim uno així en l'Ajuntament cada mes i tal, diu, però jo el pleno el tinc tots els dies, diu, cada volta que eix al carrer, diu, tinc un debat en un veí, el de la cera que s'ha enfonat, o l'alcantarillat que s'han posat, o l'aparcament o la piscina, no? Diu, jo cada dia que eix de casa, d'ahir al trajecte que faig, hasta el cotxe o hasta la faena, pues tinc un pleno, no? Tinc que debatir. I bueno, pues això és la política en els pobles, no? El contacte persona a persona, el boca a boca, i bueno, una gestió molt, molt personal i particular, més enllà dels partits. Però com dia Miguel, amb el hàndicap per a les persones que desenvolupen aquestes tasques de que no tenen una dedicació exclusiva, no cobren, però no obstant tenen que fer la mateixa feina que faria qualsevol alcalde. Nacho, sé que coneixes de prop que és el que ha ocorregut a Beniarrés, que és una de les coses curioses, no?, que han passat en... Beniarrés va haver una errada humana, sembla que una de les persones que passava els actes en tot el procés. Compte, confirmació de recompte de vots, redacció d'actes, anar al jutjat de la ciutat més important a dur-lo, en aquest procés sembla que una persona es va equivocar, això pot passar, i li va atribuir a un partit els vots d'un altre. Concretament, si no m'equivoco, era el PSOE Compromís va fer el canvi. Clar, això ha arribat al Ministeri, que és qui centralitza tota aquesta informació, i els resultats oficials que han eixit no són els correctes, clar. Això canviarà, crec que avui, aquests dies posteriors, 3-4 dies després de les eleccions, és quan fan en les incidències, recompten tot i quedarà resolt. Però com a anècdota és divertida, perquè els mitjans de comunicació es telefonaven, en aquest cas, les persones de Compromís, per a dir-nos que s'havien equivocat i que canviaren resultats. I clar, els mitjans no poden canviar els resultats que ha fixat el Ministeri, vull dir, i això és un poc l'anècdota. I en Muro crec que també ha hagut una incidència en uns vots que no se saben si recauran el PSOE o no, i que no sé com canviarà, però bueno, són un poc les anècdotes. Incidint un poc en el que diuen els companys dels pobles xicotes, sí que és de veres que no cobren, i que ho passen fatal, i estos anys que m'han anat recorrent moltes localitats, sí que una cosa ens diuen tots sempre, que és que en la majoria de casos no tenen personal ni diners per a invertir, que tenen a voltes cases de cultures o piscines xulíssimes, però que no poden obrir perquè no tenen una persona allí. Això és transmeten una angoixa, que realment a aquestes persones se'ls ha de fer un monument, no? Això no són els polítics que veiem per la tele ni que estan barallats entre ells i fan decisions i després insulten i aquestes coses. Aquesta gent realment és gent compromesa, que no obté més que problemes a canvi. Jo recordo Rafa Climent, quan era alcalde de Muro, sempre contava que ell era d'un partit que no coneixia ningú, que en aquell cas era el Bloc, quan el Bloc començava, i que ell sempre intentava pescar entre PP i PSOE, que eren els partits majoritaris, i que li faltava encadenar-se, per exemple, a la porta de la Diputació perquè li donés un projectet de 4 xavos, no?, per a poder fer una millora. Realment, els alcaldes i alcaldes dels pobles xicotets se'ls ha de fer un monument precisament per això, perquè no se senten remunerats ni econòmicament ni moralment. Com diuen els companys, cada volta que ixen al carrer s'ho han de pensar, perquè estigues de bon humor o de mal humor, algú vindrà a demanar-te alguna cosa segur, i després damunt igual no guanyen les eleccions, no? O sigui que un monument per a tots ells, precís. Tasca dura la que tenen tots els alcaldes de les localitats amb menys habitants de les nostres comarques, i tasca dura que m'agradaria conèixer la de cadascun dels que estem en aquesta taula en jornades electorals i en el seguiment de tota una campanya electoral en el que va dirimir-se el resultat de les noves corporacions municipals a les nostres poblacions. Així que, per a tancar ja aquest espai, aquest primer clar i ras, que ja portem una bona estona pegant-li i analitzant, m'agradaria saber com va funcionar
la jornada electoral en cadascun dels vostres casos. Què és el que vau viure, què és el que vau palpar a peu de carrer, Miguel? Va ser una jornada intensa, com no podia ser d'una altra forma. Ben intensa, més. Ben intensa, efectivament. Seguim primer el tema de les votacions, de la participació, que va baixar. Això feia pensar que igual els partits de l'esquerra no van a tindre, sobretot el PSOE, tan fàcil com al final pareix que ho va tindre, perquè ja sabem que això, bueno, sempre, la desmobilització sempre és més de l'esquerra que de la dreta, però bueno. Això per cert li dona a lo millor un punt més de valia a aquesta victòria, especialment internament per a aquesta evidentment, formació. Evidentment, sí, és així, vull dir, i bueno, i a partir d'ahir primer la confusió, perquè no sabíem si anaven a votar primer o a fer el recompte primer de les europees, després es va canviar i van fer, afortunadament per nosaltres, el recompte de les locals, i ja des del principi a començar a veure que per les informacions que anaven a arribar-nos de les taules i tal, de que el PSOE bueno, anava, es veia des del principi que anava a guanyar en claretat. I bueno, efectivament això es va reflexar també en les seus electorals, no? Perquè en l'únic lloc que hi havia una festa era en la seu del PSOE, en abraçades, en tota la gent contentíssima. A més, tenint en compte també, en fi, la desgràcia que va tindre el candidat, el Toni Francesc, que va faltar sa mare uns dies abans, pràcticament 2 dies abans de les eleccions, i això reflexava una emotivitat enorme en el Partit Socialista, no? I després les altres seus, que pràcticament eren un funeral, no? Vull dir, ningú... A banda del PSPB a Alcoi, hi havia algú que estiguera content? No, la veritat és que no. Algú intentava dissimular més o menys, però bueno, la realitat era eixa. Vull dir, no, evidentment, igual no tenien perspectives de guanyar les eleccions, però sí de tindre, diguem, una capacitat de maniobra més important dins de la nova corporació. I, bueno, i al final va quedar el que va quedar, i ahí està el resultat de la corporació en 7 forces polítiques. I a partir d'ara de la segona part, no? Sobretot el tema de seguir els plenaris, que anem a veure si ja eren llargs i anem a veure ara en 7 portaveus, en 7 intervencions, i depèn del número d'emocions, doncs, bueno, allò pot ser espectacular. Ara veurem si acabem a les 12 de la nit o a 1, o canvien les normes, canvien els horaris, però bueno, la veritat és que ja veurem com solucionen això. És també curiós el cas, la comparativa d'Alcoi IBI. Alcoi 8 formacions es presentaven, 7 han aconseguit representació, en IBI hi havia 10 i només 4 han entrat a l'Ajuntament. Lluís, com vas viure aquesta jornada per a nostre? Jornada des de primera hora, intensa, seguint primer els temes de participació, s'havien obert tots els col·legis, bueno, el típic que fem el seguiment en els mitjans de comunicació, i bueno, hasta altes hores de la madrugada, pues, seguint eixes formacions, cada una en els seus, excepte Vox, que no es va reunir en cap lloc, vam tindre que fer un desplegament major que en les anteriors, perquè n'hi havia més formacions, entonces més estrès, més nervis, i bueno, afortunadament, com deia Miguel, el recompte de les municipals es va anticipar, des del primer moment ja ves que estava encaminat. Jo crec que els primers resultats ja apareixien en 12 concejals del PSOE, pràcticament no va haver moviment en aquest aspecte, i bueno, això també el dona un poc de seguretat per anar avançant en el procés de l'elaboració de les informacions, i bueno, després pues, recollint els municipis, com havia quedat cada un d'ells, les dades, bueno, afortunadament ara a través d'internet és molt més fàcil que anys darrere, en el que funcionava el telèfon, el contacte del poble, el regidor en el que t'havies compromès a contactar perquè el passara les dades, i bueno, ara és tot molt més fàcil, molt més accessible per a nosaltres, i això també facilita, però bueno, una jornada intensa, i bueno, però d'aquelles en les que quan acabes te vas a casa satisfet de dir, ostres, que xulo que ha sigut això, no? Sí, bueno, això del masoquisme i això que tenim els periodistes. Bueno, però... la vocació, sí. Són jornades que són ben boniques de treballar periodísticament, però que són molt dures, Nacho, en el vostre cas imagino que també intens. Sí, molt ha canviat, feia gràcia, Lluís, com ha canviat el periodisme en 10-15 anys, brutal, d'haver de telefonar un regidor del poble X a veure i fiar-te d'ell també, que t'havies de fiar, no? I ara en l'aplicació en el mòbil ho tens al 30%, al 32%, això
li ho contem a la gent un poc més jove i no s'ho creu. Primer una campanya diferent, estranya, pel tema de com ha canviat sense pressupostos de partits, per la llei electoral, tots els abusos que han hagut fa anys en els diners per a les eleccions, però ha sigut molt diferent, ha sigut divertida per als que ens agrada l'audiovisual, perquè ha hagut molt de vídeo, molta xarxa social. Hauríem de plantejar un debat si ha sigut estèril o no això, perquè al final han votat aquí, estava clar. I pel que fa a la jornada electoral, jo ho vaig compartir un poc, en Apunt vaig estar un poc observant i col·laborant mínimament, mirant. Ahir era un programa especial d'àmbit general i molt intens, i ahir realment estava tot centralitzat en València. Però sí que vaig estar col·laborant en Ara Multimèdia en la nit electoral i durant tot el dia, i va ser apassionant realment, perquè nosaltres hem viscut campanyes en què hi havia dos partits, i clar, no és el mateix ara que hi ha gent set i d'anar fent el seguiment. I jo m'encanta el tema, l'anàlisi electoral, no vas poder aguantar i me'n vaig anar a un col·legi gran, el de l'Horta Major, que és potent, i a escoltar un poc, i ahir ja vaig saber que havia guanyat el PSOE. No? Perquè és que realment ahir ja la gent neix, veus la cara dels apoderats i tal, i saps exactament com ha anat. I després la nit va ser divertida, sobretot en partits de l'oposició, que realment era un funeral, no se ho explicaven, que és un poc ingenuïtat realment, no? Perquè clar, el problema dels polítics és que estan tan clavats en el seu tema que no tenen la visió un poc externa, no? I a vegades es expliquen les coses, si el pregunten, perquè no som ningú, però i la visió externa et sorprèn, no? I després si tens damunt una miqueta raó, diuen, doncs he de fer un poc més de cas al que diuen des de fora, no? I el PP, que no han parlat pràcticament, donen els resultats com a negatius. Jo diferís un poc, jo crec que no han estat tan malament, tenint en compte la marca PP, el desgastat que està últimament, sobretot en les últimes eleccions, tot el que ha passat, tots els processos anteriors, i en el cas d'Alcoi, en un candidat nou, independent, dins d'un partit tan clàssic i agent independents, també un poc el lío que ha hagut dins del que és el partit, no? L'admetre tres independents en els primers llocs, jo considero que no són uns resultats tan dolents com podien haver sigut, un poc l'efecte d'aquí, que un poc la seva joventut, la seva experiència i les seues idees un poc més treballades i innovadores, li han donat aquests vots que podia haver perdut pel tema de la marca del PP. En definitiva, una nit apassionant, divertida, i ara veurem què passa, com diu Miguel, estos 4 anys, 7 grups, cada un voldrà dir la seua, molts diran el mateix perquè són els mateixos que s'han enfadat simplement, greu error, que molts i moltes sobretot van reconèixer personalment la nit electoral, que en efecte s'havien equivocat, i altres partits més consolidats en la posició doncs hauran de canviar el xip, canviar l'esquema, parla de PP, parla de Ciudadanos, parla sobretot de Compromís, que és un partit valencianista que en teoria hauria de triomfar un poc més en els pobles i que ha caigut notablement, i que hauran de replantejar-se, sobretot els partits de l'oposició de més tradició, hauran de canviar el xip i pensar noves coses. Veurem el que ocorre en aquesta legislatura que s'enceta el proper 15 de juny als ajuntaments de les nostres comarques i a tants altres, a llarg i ample de tota Espanya. Bé, he d'agrair-vos molt encaridament que hagueu estat ací a Clar i Ras, analitzant tot el que va deparar aquesta jornada electoral, que ací, ja sabem, també va ser intensa. A TVA vam estar en directe aproximadament des de les 9, poquet més de les 9 de la nit, fins passada la 1:30, analitzant minut per minut quins eren els resultats dels principals de les nostres localitats en una nit, com deien els meus companys, intensa i apassionant. És molt divertit treballar en periodisme en dies així, però recorden, estem a jornada de diumenge, jornada molt llarga, per el matí, per la vesprada, per la nit, però tot paga la pena per a que vostès estiguin ben informats. Estic segur que en això coincidim tots els que estem a aquesta taula. Miguel Vilaplana, Lluís Pedro i Nacho Lara, moltes gràcies als tres per haver estat amb nosaltres, un plaer tindre-vos i quedeu convidats, això ho sabeu, per a futures ocasions, per analitzar tot el que ocorre quan se comença aquesta legislatura, que dins de 2 setmanes ja pràcticament està en marxa a les nostres comarques. Moltes gràcies als tres i fins pronte. Gràcies a vosaltres. I vostès resten ací a TV, ja sabem que som l'única televisió de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla, i que fem televisió de proximitat per a vostès, amb tot el que ens interessa, a les nostres poblacions. Així que
Fins aviat amb un altre Clar i Ras. Assistarem, com sempre, a TVA. Fins pronte.